Bé, moltes gràcies a totes i tots. La veritat és que és un plaer poder estar així. Per a mi, que poder confluir d'aquesta manera en una candidatura en la que estem junts, la gent de Compromís, la gent de Podem, la gent de la ciutadania del poble valencià, és veritablement un plaer poder estar així i poder dirigir-vos unes paraules. Mireu, el 24 de maig vam dir, durant tota la campanya, vam anar dient, tota la gent que conforma aquesta candidatura, vam anar dient que s'havia acabat, que s'havia acabat ja, una vegada per totes, se'ls havia acabat la pau als corruptes. Se'ls havia acabat i ho estem demostrant cada dia. També vam dir que no només acabaria la pau dels corruptes, sinó que també recuperaríem i reconstruiríem l'educació valenciana, el benestar, la sanitat, que reconstruiríem el poble valencià. I també ho estem fent perquè s'han acabat les retallades al poble valencià en el canvi de govern en la Generalitat Valenciana. I no és només això. Vos vam prometre que seríem persones normals, com les que estem cada dia al carrer. I això és el que es veu avui així també. Així està ple d'alcaldes, alcaldesses, diputats, diputades, regidors, regidores, una vicepresidenta del govern, atenció, ni més ni menys. Sí. Tenim senadors també. Estem així i, evidentment, com qualsevol persona més del poble valencià, representant el poble, com es deia abans en la tertúlia en la que estàvem debatint, i sobretot fent amb naturalitat, perquè som un més, perquè som uns entretants, perquè hem vingut així a què? A dignificar el poble valencià, perquè som dignes, però ens havíem de representar dignament, i per fi ho hem aconseguit. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que vau fer possible això el 24 de maig, els que esteu per ací, els que esteu per allà, els que esteu en casa i també segur que ens estaran seguint. Per tant, moltíssimes gràcies per haver-ho fet possible. Mireu, no és gens fàcil, eh? No és gens fàcil quan un arriba a una conselleria, per exemple, com la que estic jo, i comença a complir amb el que vam dir. Vam dir que no hi havia pau per als corruptes, que s'acabaria, que haurien de tornar tot el que ens havien robat. Doncs sí, per a fer això hem hagut d'anar obrint calaixos. Esta setmana passada ha eixit, per exemple, que la nostra conselleria vam obrir un calaix, que el vam obrir el primer dia, però clar, costa anar recopilant tota la informació. Vam obrir un calaix que feia una olor putrefacta espectacular. Si algú haguera passat per allí, qualsevol que volguera fer alguna cosa ho sabia, perquè desprenia ja aquesta olor, eh? No és que estiguera dissimulat. És el calaix de Ciexa. Suposo que haureu vist en els periòdics un poc de com anava la cosa, no? Ciexa era una història de, evidentment, balafiament dels recursos, de dissipar tots els nostres recursos sense cap tipus de control. No només això, és una història també de sous desorbitats, és una història de mentides i és una història de foc. De foc, eh? De foc de veres, del que crema, eh? És una història de corrupció i de mentides que ens ha portat a més de 1.900 milions d'euros de deute, més de 1.900 milions d'euros de deute, més de 393 milions només en crèdits, és a dir, en els interessos dels crèdits, en teoria per a construir unes escoles que costaven més del doble, ens han acabat costant més del doble de que els hagueren costat si ho haguera construït la Generalitat Valenciana des del Servei d'Infraestructures de la Conselleria. En teoria es va crear aquesta empresa per a ser més eficients. Ja sabeu que al PP els agrada molt això. Diuen que són eficients i el que fan és privatitzar els beneficis, socialitzar el deute i robar-nos a tots a la cara. Doncs bé, això... aquesta empresa que en teoria s'havia creat per a construir escoles, la realitat és que va fer que ens costaren el doble que si ho haguem construït nosaltres. El doble. Moltes d'aquestes escoles costaven el doble. I no només això, sinó que n'hi haguerem fins a quatre persones, quatre, que s'encarregaven de les relacions institucionals entre l'empresa i la Generalitat. Unes relacions institucionals entre una empresa en el capital 100% públic i una administració pública. Quatre persones que s'encarregaven de fer de pont i de mirar si realment funcionava en els objectius que tenien. I aquestes persones cobraven més de 55.000 euros l'any, cadascuna d'elles. Cobraven això, i mentrestant, les escoles sense fer. I mentrestant, mentides, mentides i més mentides a la gent a la que anaven i es prometien que es faria una escola i no estaven ni els planos fets. I això és la història de Ciexa. I deia que són mentides, que són sobrecostos, que són sous desorbitats, però no només això, és una història de foc, perquè ja sabeu, quan algú no vol que es conega,
crema les proves. Entonces sí, es van cremar en las oficinas de CIECSA, es va arribar a cremar molts documents. Es van arribar a cremar molts documents per a que intentaren que no sapieren què és el que havia estat passant allí. I sabeu què els diem? Que sobre eixes cendres nosaltres no podran amagar res. Sí, sobre eixes cendres nosaltres, perquè ens ho han deixat tot devastat. Sí, és veritat, és així, eh? I no podrem reconstruir la societat valenciana en un any, en dos anys. I no podrem fer-ho si no tenim un finançament just. No podrem fer-ho en la suficient velocitat que necessiten les nostres persones, la gent dels nostres pobles i ciutats. Però ja ho estem començant a fer, en els recursos que tenim, en els recursos limitats que n'hi ha, però ho estem començant a fer. Hem augmentat les beques de transport, hem augmentat les beques de menjador, hem augmentat les beques universitàries, per l'any que ve pujaran més d'un 20%. No només això, sinó que hem augmentat la investigació per al desenvolupament, per a generar llocs de treball de qualitat. Hem augmentat les partides de dependència, la vicepresidenta ho explicarà, hem estat treballant moltíssim per a que cap persona es quede exclosa de la societat. I ho hem fet en els recursos que tenia el Partit Popular. Per tant, no eren retallades econòmiques, eren retallades ideològiques. Es pot fer d'una altra manera amb els mateixos recursos. Vaig acabant. He dit que hem obert calaixos. I un dels calaixos que vam obrir, també, no només els calaixos de la corrupció, hem obert un calaix de la vergonya. Un calaix de la vergonya que avui ens ha portat a Castelló a poder dir, com ha dit el nostre vicealcalde, Enric Nomdedeu, que Castelló per fi veja reconegut, comencen els seus tràmits per a reconèixer les normes de Castelló com a bé d'interès cultural immaterial. Sabeu què va passar? Que un dels calaixos que vam obrir en la nostra conselleria, quan vam arribar, en obrir el calaix ens vam trobar l'expedient de les normes de Castelló. I damunt d'aquest expedient de les normes de Castelló, en la carpeta posava arxivar. Arxivar, sí, sí, arxivar. Però això és el que han fet amb nosaltres, tindre'ns tancats a tot el poble valencià en els calaixos de la corrupció i de la vergonya. En els calaixos que ens han estat ofegant, en els calaixos de l'infrafinançament que ens ha portat a tindre les condicions que tenim en els nostres serveis de benestar. Per això el 20 de desembre ens juguem que puguem obrir aquests calaixos i respirar, que puguem acabar amb aquesta indignitat en la que ens han portat i que acabem amb l'ofec que ens ha portat a ser un poble pobre dins dels pobles de l'Estat espanyol. I s'ha acabat aquesta situació, s'ha acabat. I el 20 de desembre no només s'haurà acabat a la Generalitat Valenciana, sinó que s'haurà acabat a l'Estat. I podrem mirar-nos d'igual a igual amb la resta de ciutadans de l'Estat. I podrem dir-los que els valencians i les valencianes som un poble digne, que està dempeus, que no el xafa ningú i que ha vingut ací a mirar a la cara al conjunt de pobles de l'Estat espanyol.